Parlem ara de medicina. La doctora diputada Carme Valls va parlar dijous passat de les diferències de gènere que encara hi ha a la medicina i a la ciència. L'acte l'organitzava el Partit dels Socialistes. La ciència i la medicina continuen masculinitzades. Tot i que la majoria del personal sanitari és femení, la medicina continua fent poques diferències entre homes i dones a l'hora de diagnosticar malalties i encara és difícil que es prescriguin les medicacions i els tractaments diferenciant el gènere del pacient. Aquest és, en conclusió, el tema de la conferència que Carme Valls va presentar a la Sala de les Columnes. Existeixen malalties que afecten majoritàriament les dones i patologies que afecten de diferent manera homes i dones. Tanmateix, la medicina i la recerca científica encara treballen en clau masculina. Processos com la menstruació, el postpart o la menopausa són habitualment menystinguts per la medicina i no tenen recursos específics. En els últims 10 anys hi ha hagut avenços. Potser menys dels que desitjàvem, els que vam començar a treballar fa 19 anys, però la veritat és que hi ha hagut avenços. Hi ha més atenció a la mortalitat diferencial, hi ha més atenció a les malalties diferencials, falta recerca, i això sempre és lent, però penso que, que el futur és esperançador, però que necessitarem que tota la ciutadania es convenci de que té drets a la salut i de que té dret a participar en el disseny de polítiques públiques de salut. I això doncs, és un procés que, perquè ha de ser ciutadania informada i que tingui ganes de prendre decisions sobre el seu futur. La doctora Valls està especialitzada en endocrinologia i és fundadora i presidenta del Centre d'Anàlisi i Programes Sanitaris. Aquest organisme pretén evidenciar les diferències de gènere en la salut i en els serveis sanitaris i proporcionar a les dones més informació i recursos per millorar la seva qualitat de vida.